El projecte de reforma del Parc de la Mala Garba ja comença a agafar forma després que aquest espai estigués gairebé 3 anys tancat per la prevenció d'actes delictius. L'Ajuntament de les Franqueses del Vallès ha licitat la primera fase de reurbanització del parc, en la qual s'actuarà sobre el mur de contenció de la cantonada sud-oest per tal que hi hagi una millor visibilitat. Una mica era abaixar el terreny de la plaça, que ens queda molt alçat, baixar-lo una mica, si possible, a la cota de vorera. D'aquesta manera, aquella cantonada que ens quedava infranquejable, la fem més accessible. El consistori manté que ja s'ha obert un període en el qual les empreses podran ofertar i que esperen poder-ho tenir tot tancat a final d'any per poder començar les obres al mes de gener amb un termini de 3 mesos. A partir d'aleshores, continuarien amb la següent fase. La resta de la plaça l'adequarem adaptant els arbres i fent el màxim de possible que sigui fàcil l'accés fins a arribar a l'ascensor. Per tant, quedarà la plaça oberta com la coneixem ara, excepte el tros que queda tancat. La regidora d'Urbanisme destaca la importància que aquests espais que estan més tancats o que són poc accessibles s'obrin al màxim per permetre més trànsit de gent i que tinguin una bona il·luminació per tal que s'hi pugui circular amb seguretat.